Pues, ha sigut un temporal molt dur en el qual ens ha afectat quasi tots els fenòmenos que podien afectar-nos. Hem tingut un vent huracanat que tal vegada siga el pitjor, el que més mal haurà causat. Hem tingut una pluja que ha causat inundacions. Hem tingut també pedregades en distints llocs que també han sigut importants i en general ha fet molt de mal a tot tipus de cultius que estaven pendents, a cítrics, hortalisses, invernacles, ganaderia, és a dir, tot. Estem parlant d'un temporal molt dur, que els mals són molt alts, un temporal que no sou qualsevol cosa, és per tindre-ho en compte, és de magnituds molt altes, i estem parlant que, fent una estimació conservadora, és a dir, que segur que el mal va superar el que nosaltres anem a dir, perquè el que nosaltres anem a dir és el que ens han contat més o menys delegats d'ABA i col·laboradors de segurs, però no han estat en totes les explotacions i en tots els camps mirant què ha passat. Per tant, és una estimació molt conservadora. Els mals probablement van ser molt més alts, però així i tot ja estem parlant d'una valoració que supera els 62 milions d'euros. Estaríem parlant de 62 milions i mig, 62 milions i 600.000 euros. És a dir, una valoració molt alta. Ara, la pitjor part se l'endú cítrics en diferència perquè en aquests moments queden encara, entre unes coses i altres, queden més d'1 milió de tonellades per recollir i més de 100.000 tonellades anem a perdre-les. I això significa que 46 milions i pico d'euros se van a perdre directament en cítrics. Crec que és la part més important de mals que tenim en este temporal. Després tindríem el tema d'hortalisses, també n'hi ha un munt d'hectàrees, crec que són alrededor de 13.000 hectàrees tenim en la Comunitat Valenciana, i ja n'hi ha més de 7.000 greument afectades. Llavors, en les hortalisses podríem tenir unes pèrdues, sobretot per inundació i per pedregades que superarien els 3 milions d'euros. Tinguem en compte que en molts casos n'hi haurà que replantar i en molts casos, o en la majoria d'elles, n'hi haurà que fer tractaments fitosanitaris. Per tant, 3.100.000 euros com a mínim segur que hi ha de mal en hortalisses. En el tema de ramaderia, essencialment seria per el mal que ha fet l'aire. Han sigut vents huracanats, n'hi ha hagut tornados, n'hi haurà molt de mal en les estructures ramaderes. I després també, encara que siga menor, però no n'hi ha que perdre de vista també un consum energètic alt per el fred que ha fet, i el qual ha obligat a que n'hi hagi un consum inusualment molt alt d'energia. Estaríem parlant en ramaderia d'uns valors que superarien el milió d'euros, 1,2 milions d'euros, probablement es supera això també. I per últim, una part també molt important del mal estaria en temes d'infraestructures. Temes d'infraestructures privades i públiques. En temes d'infraestructures privades estaríem parlant de tot tipus de cobertures d'hivernacles, de malles en cítrics, malles en kiwi, malles en hortalisses o hivernacles d'hortalisses, etc. És a dir, estaríem parlant també ahir de molt de mal junt en el mal que hagi fet per arrastres de terra, arrastres de murs de contenció, temes d'infraestructures de goteig, de reg, etc. Llavors, ahir també estaríem parlant de molts diners, en el conjunt de tot estaríem parlant de molts diners que superarien els 11 milions d'euros, quasi 12, 11,8, quasi 12 milions d'euros. I això seria més o menys el resum del mal. Estem una miqueta enfadats, una miqueta o prou indignats en el comportament que ha tingut en aquests últims anys la Generalitat Valenciana.
quan es va produir la pitjor campanya de cítrics coneguda, la Generalitat Valenciana no va posar ni un cèntim per ajudar els agricultors, a pesar d'haver-ho promès. Després tinguérem la dana en el sud d'Alacant i en algunes poblacions de l'interior de la província de València. I a hores d'ara encara el sector agrari encara està esperant que els arriben ajudes per la dana. I ara en aquests moments tenim uns mals molt alts i també esperem que la Generalitat Valenciana posi els diners que tingui que posar per a ajudar directament tant als cultius com a les infraestructures. Volem ajudes directes i també volem rebaixes fiscals, les dues coses. I esperem que no caiguen en l'olvido, perquè al final pareix que l'agricultura no existeix en la Comunitat Valenciana. Sí que n'hi ha preocupació i diners per altres sectors, però no veiem que n'hi hagi ni preocupació ni diners pel sector agrari. A veure si es comencem a fer les coses com toca ja.